El passat 22 de novembre, davant d'aquest local de Malgrat, es va produir una baralla que va acabar amb un jove, veí de Montcada, en coma, i que d'ara continua ingressat a l'Hospital de Can Ruti. Arran d'aquests fets, els Mossos han detingut a 11 joves d'entre 19 i 22 anys, tots veïns de Granollers, però dos ja els han deixat en llibertat. Els altres nou estan acusats d'homicidi en grau de temptativa i la investigació per conèixer els detalls del cas continua oberta. Segons diversos mitjans, els joves no pertanyen a cap grup i haurien contactat a través de fòrums d'internet i altres xarxes socials. Fins i tot s'especula amb la possibilitat que la pallissa tingués a veure amb algun joc de rol. I és que la investigació apunta a un cas de violència gratuïta, ja que no s'aprecia un motiu aparent que provoqués la baralla. Els nous joves de Granollers van passar ahir a disposició judicial.